Lluís Areny, candidat a Aliança Catalana per Barcelona, que va néixer a la mateixa ciutat l'any 1979, és llicenciat en Dret per ESADE i ha estat empresari en el sector de l'alimentació durant els darrers 20 anys. És exmilitant de Junts per Catalunya. Molt bon dia, Lluís. Bon dia, César, gràcies. Exmilitant de Junts per Catalunya, això vol dir que t'has cansat de tota la política que ve de Convergència, passant per PDeCAT, després per Junts, i t'has donat compte que has de renovar políticament la societat catalana? M'he adonat que ens han pres el número. Vale. Llavors, jo no crec que la proposta que ens porta Junts sigui per cap a la independència, sinó per les seves butxaques i per les seves cadires. Tot continuar-les mantenint i aquesta. Ara com sé explicar. Junts és un partit que ens va néixer, o diuen que va néixer, justament per declarar la independència. Es deien que eren de defensors del 1 d'octubre i el temps ha anat demostrant, bàsicament, que ni actualment defensen el 1 d'octubre ni busquen realment la independència. No sé si queda més clar. Llavors, jo sóc independentista i per això vaig deixar Junts. Perquè, clar, hi ha una cosa que és curiosa, li pot ser curiosa per la gent normal i corrent, no? És a dir, el teu número 2 és Jordi Aragonès, cosí del president de la Generalitat. Això vol dir que estan vosaltres en aliança perquè no combrega amb el cosí? I sé que és dolenta aquesta pregunta, però... No, és en totes les famílies en diferents opinions polítiques i en trobo molt... Ja m'he volgut ser dolent, però entre cometes. Em trobo molt lleig que se critiqui algú només pel cognom. Els cognoms no fan les persones, que la persona és individual. Estic completament d'acord amb tu en aquest sentit. T'has posat en política perquè creus que pots canviar Catalunya? És a dir, ho hem parlat abans, no? Que hi ha polítics que estan apoltronats i polítics que volen regenerar la vida política catalana. Tu em penso que ets dels segons. Jo soc dels segons. Jo crec que cal regenerar aquesta política i estem tips de polítics professionals i que realment ens fa falta professionals que facin política. Jo no estic avesat en aquest món, les meves entrevistes a vegades poden ser poc polítiques, poc políticament correctes, però jo si he entrat en el projecte polític d'Aliança és justament perquè crec que Catalunya encara es pot salvar, pot continuar sent catalana i hem de treballar-hi, no podem donar res per fet ni per vençut. Perquè clar, hi ha una cosa que sentint diguéssim els diferents partits, anem a centrar-ho diguéssim en els partits independentistes, que serien Esquerra, seria Junts i seríeu vosaltres i seria la CUP d'una manera o d'una altra, no? Que porteu un emblema que és la independència, però vosaltres aneu molt més enllà, és a dir, per exemple, sense Junts i el seu gran ideal és la independència, sense Esquerra i el seu gran ideal és la independència, però no et donen una manera de pensar la gent, de dir, bueno, vale, tindrem la independència, però què més? Però en canvi vosaltres esteu enraonant de moltes més coses, esteu enraonant d'immigració, esteu enraonant d'Europa, esteu enraonant de moltes més coses, que una d'elles és la independència, però hi ha moltes més coses a Catalunya per poder arreglar al llarg de tot aquest temps, no només és la independència. No, naturalment s'ha de millorar moltíssimes coses, entre altres coses relacionat inclús amb la independència és el tema de l'energia. Necessitem una independència energètica, ens hem de preparar. No podem declarar la independència i l'endemà tocar la porta d'Espanya o de França i demanar, si us plau, dongui'ns llum. No pot ser així. I aquests partits que s'autonomenen independentistes en els darrers anys no han fet res més que declarar que són independentistes, però no han preparat el país absolutament per res, cap estructura d'estat. Ja no dic abans del 1 d'octubre, que potser no van tenir temps i no estaven preparats, però han passat gairebé 7 anys des del 1 d'octubre. I només saben dir que si un president vindrà, que si l'altre vol fer pactes amb Espanya, demanar permís a l'amo, vaja. Ja, perquè en el fons, clar, amb això que estaves dient tens bastanta raó, o tota la raó, no? És a dir, ara diuen que estem sortint de la sequera perquè està plovent els últims temps, però si no hagués estat plovent estaríem en unes condicions bastant deplorables. És a dir, jo puc estar d'acord amb una independència o no, però també podria estar d'acord amb un transvasament o amb arreglar alguna cosa perquè el que ha passat ara
potser l'any que ve si tornem a parlar, o no l'any que ve, en l'altre, és a dir, d'alguna manera tens que arreglar el problema de l'aigua, com tu dius de l'energia o del que sigui, no? Tots aquests petits problemes que són del dia a dia de la gent. El que passa és que tenim uns polítics que neguen els problemes, llavors no fan res. Passa el temps i no fan res, passen 4 anys i que els dius que has fet? Res. I el problema continua estant. Quan estan els 3 anys ja no comencem a fer campanya, ens interessa més la campanya per començar a vendre's perquè venen eleccions. Abans perquè es queden aquests 100 dies. I al final passa el temps i no fan res. I ens tornen a prometre any rere any, o legislatura, el mateix que ens van prometre fa 10 anys. Sí, clar, però aquests 100 dies moltes vegades no passa absolutament res. No. Perquè, clar, diuen, no, és que esperem que passin els primers 100 dies i després els hi donarem canya, per dir-ho d'alguna manera, però tampoc no passa res, perquè són 5 minuts allò d'aguantar-se i després van a fer el cafè. Doncs això de subvencionar-se també als mitjans de comunicació també funciona. Sí, també funciona bastant bé, sí. Un dels temes que també tracteu en el vostre programa electoral és la immigració i la integració, és a dir, hi ha partits, per exemple, no sé, Esquerra Republicana porta gent immigrant a les seves llistes, Junts també en algun moment determinat. Els interessa que la gent els voti? És a dir, com que a les municipals poden votar, ells tenen un gran pes i per això volen, no van en contra d'una immigració i els deixen viure, a dir-ho d'alguna manera, i no han posat ningú tipus de remei perquè hi hagi el que vosaltres digueu, no? La integració, no? De fet, em sembla que ahir mateix en Junqueras demanava que es pogués canviar i ells poguessin votar més del 1,5 milió de persones que estan a Catalunya sense dret a vot. Bé, poden estar a Catalunya però encara ni s'han integrat ni els podem considerar catalans perquè ells puguin decidir cap a on hem d'anar els catalans. Llavors, això ho hem de mirar. Després hi ha un altre tema que és, diguéssim, el mitjà de comunicació, podem estar més o menys d'acord, que, diguéssim, des que va començar tot el procés s'han anat unes 8.000 empreses de Catalunya. Hi ha una desindustrialització de Catalunya, però diguéssim que el problema del procés no seria la desindustrialització, és a dir, tant els partits que han governat tampoc no han fet res perquè hi hagi una industrialització a Catalunya. És a dir, se'n poden haver anat 8.000 empreses, però quantes s'han creat de noves? Li han donat una oportunitat a empreses de fora que vinguessin o als mateixos d'aquí dintre perquè diguessin, mira, vaig a ser emprenedor, no? Perquè tu vens del món, diguéssim, de l'empresa. Els hi permetem, a la Generalitat permet amb aquesta voracitat d'impostos que les empreses puguin venir o que siguem atractius? No. És un dels temes que hem de mirar realment i canviar aquest sistema. Hem de permetre que les empreses es plantejaran si volen ser a Catalunya o volen ser a qualsevol lloc de l'estat espanyol o en un altre país, i una de les coses que es miren és quan han de pagar impostos. Si a part de pagar els impostos que han de pagar a Espanya, aquí els hi roben també una bona part i en canvi se'n van a una comunitat autònoma diferent i és més atractiu, jo me n'aniria a una altra comunitat autònoma. Evidentment, perquè clar, això entrem en el de la fiscalitat, clar, és una d'aquelles coses que són, diguéssim, la pedra angular de les empreses, no? És el que tu dius, si per dir alguna cosa a Madrid els impostos són més baixos, tant aniria a Madrid, perquè al cap i a la fi, malgrat tot el que pugui sentir de moltes d'altres partits, a l'empresari vol guanyar a final de mes. És que és el seny, a vegades és només centrar-se i pensar, si fossis, què faries? I no ho fan. I passen a tenir un esperit de recaptar per després gastar aquests diners en polítiques una mica estranyes. I després hi ha un tema que és interessant a la vostra, que és l'impost de successions, perquè clar, moltes vegades hi ha molta gent que diu, aviam, quan es moren els meus pares heredo la casa, perquè tinc que pagar, si els meus pares ja m'han pagat aquesta casa. Sí, l'Estat el que fa, i en aquest cas, és segrestar el teu patrimoni, el patrimoni dels teus familiars, i et demana un rescat. I si no el pagues o no tens diners, el perds. I llavors tot això ens està descatalanitzant. Hi ha famílies que han hagut de perdre els seus pisos, les masies dels seus familiars, malvendre, i això no és la nostra política. S'ha d'eliminar realment aquest impost. Clar, perquè és que no deixa de ser injust. És injust, totalment. Totalment. És un robatori. Perquè els teus pares van pagar X diners per un pis, o els teus avis per la masia que tu estaves dient, per què tens que tornar a pagar tu una altra banda? Sí, vas pagant absolutament per tot, i és el que tu dius, si ja has pagat, per què no he de tornar a pagar? I a més t'estan segrestant, t'estan dient, o em pagues un rescat per això, dius, escolti'm, m'estàs posant un impost a la mort, s'acaba de morir aquesta persona,
I com perquè s'ha mort, tot, si no ho pago, se'n va a l'estat o el que sigui. I m'està demanant un rescat. Sí, evidentment. I potser jo no tinc aquests diners. Exacte. I m'haig d'hipotecar o haig de fer alguna cosa. És a dir, va en contra dels catalans, de les butxaques dels catalans, del nostre patrimoni i de les nostres butxaques. Després hi ha una altra cosa que també vosaltres ho teniu molt clar en el vostre programa, que és la família i la natalitat. Estan dient, no fa massa dies ha sortit, que d'aquí no sé quin any és, es necessiten 25 milions de persones més perquè nosaltres, els que ja tenim una certa edat, puguem cobrar, diguéssim, el dia que ens jubilem, no? Però clar, la natalitat a quin preu? La natalitat a quin preu? És a dir, portem immigració i que siguin 5 o 6 cada un d'ells, o sigui, què volem? Una natalitat i una família de qualitat o de volum, no? Per dir-ho d'alguna manera. I jo estic a favor de la família de qualitat i de volum, més a dir, les dues coses no són contradictòries. El problema és que aquests governs que han tingut són els governs que han tingut polítiques que han beneficiat als immigrants en tenir família i han castigat a les nostres famílies. Llavors, tenir un fill actualment a Catalunya és caríssim. No tens cap tipus de subvenció, no tens cap tipus d'ajuda, no fan absolutament res. En canvi, si vens de fora, tens totes les ajudes, ho tens tot. Llavors, un català vol tenir fills, li és impossible. Hem de revertir tot això, hem de fer que les polítiques siguin per als catalans. Seguretat. Ai. Aquesta és el moment de l'ou, no? Per dir-ho d'alguna manera. Correcte. Bueno, jo vull deixar clar que els immigrants no són delinqüents. Això que la gent ho tingui clar. Però alhora tenim dades que es volen negar, però són reals. Més de la meitat de la població penitenciària catalana són estrangers. Ens costa 190 euros cada un d'ells. Per què es nega... Diaris, perdó. Per què es nega que hi tenim aquest problema? Hem de mirar quines són les causes i si aquesta gent són delinqüents, nosaltres no els hem de mantenir, sinó els hem de repatriar immediatament als seus països. Això no és políticament correcte, diguem altres. Bé, que el políticament correcte és que jo hagi de pagar 190 euros. No, estic d'acord amb tu, però que vull dir... Sí, em faig una pregunta. No, evidentment. Llavors, quan em diuen, és que els hem d'acceptar, jo haig d'acceptar la violència d'altres països, perquè és que actualment les fronteres són obertes de tal forma que no controlem ni qui entra. Tenim casos que són gent que han assassinat en altres països. Els estan buscant als altres països i venen a casa nostra i cometen els mateixos delictes. I després ens posem les mans al cap. Potser que controlem qui entra primer i després qui comet aquí un delicte absolutament fora del país. Benvingut aquell que vingui a treballar realment, aquell que vulgui aportar a Catalunya, però si el que volen és fer viure de Catalunya, dels catalans, i a més malmetre'ns, no són benvinguts. Jo suposo que hi ha un tema que deus tenir també un altre rovell de l'ou, que és el pressupost de la Generalitat. Vosaltres ho porteu en el programa electoral que es té que modificar o com a mínim es té que canviar o es té que fer d'una altra manera perquè arribi a més gent o es facin altres polítiques que no s'han fet fins ara, no? S'ha de mirar exactament què és el pressupost de la Generalitat, com el tenim, i intentar reduir totes aquelles despeses supèrflues que no serveixen absolutament per res. Nosaltres tenim un punt que és el punt de les retallades. Molta gent associa retallades amb treure drets socials. No, els drets socials són pel poble, les retallades són pels polítics i totes les vinguetes que s'estan muntant per riure bé, alguns. O sigui, estem parlant de subvencions. Subvencions o el que es faci necessari, o llocs, perquè a vegades trobes per què cal tenir aquí 50.000 càrrecs que no és necessari. Sí, perquè no fan res, i amb 3 o 4 tindries més arreglat, no? I llavors, clar, diuen, d'on trauràs si fas subvencions, si ajudes, hi ha una reducció d'impostos, per exemple. Després d'aquests temes, perquè hi ha molts milions. Ara mateix veiem els 7,5 milions que ens volen fer pagar perquè aprenguin català ara les noves generacions de catalans, diuen. 7 milions i mig invertir-ho en això. Bueno, és necessari que aprenguin ara. Tothom pot aprendre. No, els idiomes no són dolents en cap moment. No és un problema, el problema per mi és que ho hagi de finançar la nostra Generalitat.
potser aquests milions els ha de finançar perquè els que vinen realment s'integrin i aprenguin el català. Habitatge, aquest és un altre d'aquests punts claus, no? Perquè diguéssim, estem sentint que 2 per 3 ocupacions, estem sentint que no es fan habitatges de protecció oficial. La Generalitat no n'ha fet cap en moltíssims anys, és a dir, potser es tindria que revertir perquè el jovent pugui tindre un lloc i no quedar-se a casa dels pares, per dir-ho clar i català. El problema és que no saben ni on viure, ja no tenen ni pisos, lloguen habitacions. I habitacions a 400 euros. Realment és un problema. Gent jove i gent gran. El tema d'habitatge és un tema que s'ha d'estudiar molt a fons, s'han de fer pisos si cal, i hem de treballar molt pels joves, perquè són el nostre futur. Però no tenim pisos pels nostres joves, però sí que hi ha pisos per a altre tipus de gent. Tornem a estar en el mateix tema. Sí, no. És que volia treure aquest altre tema, és a dir, hi ha serveis socials, Generalitat i tot això, donen a molts immigrants pisos quan molts catalans no saben on anar a viure, o lloguen, com tu dius, una habitació, no? Sí, que és les polítiques, em preguntaves abans de família. Com pots crear una família si no tens un lloc per viure? No pots quedar que els pares, perquè això ja seria evidentment el que estàvem parlant abans de les mares dels pares et prenen la casa perquè no la pots pagar. Exacte, el dret a l'impost de successions. No, però el que estàvem parlant abans, no? És a dir, antigament era una tradició, sobretot a les masies, que les famílies anaven vivint allà, sobretot a l'hereu, vivim els pares, després els fills, tal. Això s'ha perdut una mica amb el pas dels anys i l'evolució, però estem tornant una altra vegada, sí, perquè clar, si el teu fill o la teva filla no pot anar enlloc a viure, evidentment es queda a casa. Sí, es queda a casa, però no tenen ni el mateix espai ni poden crear les seves famílies, perquè la jove vivia allà, la podies portar a casa, podien tenir els seus fills i vivien bé. Les masies eren uns espais grans. Avui en dia, si hem passat una pandèmia que semblava que el món anés a canviar, i a vegades em pregunto sobre el tema de vivenda, no? Cada vegada ens estan fent una societat tan individual que al final acabarem com el Japó, que veurem un espai com aquest estudi, en el qual crearem uns mobles que es van posant de moda, es veiem per TikToks, això, aquests mobles que fan de tot, que el treus és una taula, una cadira i és un llit, i dormirem així. No, hem de canviar tot el sistema i realment valorar el que és la família. Un dels temes que és candent en els últims temps, ara perquè hem tingut la sort que últimament ha estat plovent, no? Però és l'aigua, no? L'energia, els pantans que no s'omplen i que diuen que a Barcelona hi ha restriccions d'aigua. Clar, la Generalitat últimament no s'ha plantejat de tot això, perquè no és una qüestió, diguéssim, de dir bueno, si algun dia passa, no, és que ja passa i ja ha passat i tornarà a passar i ningú ha fet res. És el que t'anava a dir, són coses que no són noves. La sequera no és nova a Catalunya. Es diu que en una època es van fer pantans, no sé, algú es van fer pantans perquè es passava alguna cosa i en tot aquest temps ningú ha fet res. L'aigua no cau del cel, però la feina tampoc, s'ha de treballar. Exacte. I quines solucions donaries? Primerament hem de parar tota aquesta pèrdua d'aigua que tenim en les canonades, que això és un tema important. Hi ha el tema boscos, que podem reutilitzar l'aigua, i després hi ha un tema del nostre programa que parlem del lau culinari, que és entrar a les valls i intentar fer petits pantans per anar recol·lectant aquesta aigua que es perd i que se'n va realment al mar després. I després veiem les platges a vegades anegades del munt d'aigua. Exacte. Després hi ha un altre tema que hi ha molta gent que té certa recança, no? Que et diuen que un tema de salut, sobretot, no? Que els immigrants tenen els mateixos drets que els que som d'aquí i estem treballant i tenim una nòmina o hem pagat i van estar fent en ells i d'un dia per l'altre ja tenen el carnet de la Seguretat Social i ja tenen els mateixos drets que tu. Sí, jo estic a favor de que tota persona humana hagi de rebre un tractament sanitari si és primordial, si és urgent. Ara, a nosaltres ens poden dir racistes perquè diguem no, si vostè no ha cotitzat res aquí ni ha fet res,
i si la seva necessitat de salut no és d'urgència, vostè no té drets. Però llavors es queixa la Generalitat que des del Perú ens porten nens amb càncer i nosaltres ens diuen racista. Són aquests temes. Sí. Al final els diners són dels catalans, els nostres, i llavors el nostre sistema de salut està plantejat per uns 6 milions més o menys i no s'ha millorat res, ni més metges, ni més infermeres, ni més hospitals, no absolutament res. Són 8, estan parlant de 9 milions. Anem cap als 10 i hem arribat a vegades a escoltar 10 milions de persones. Quines infraestructures tenim? Hem de preparar la societat. Tu no pots obrir els nostres hospitals a tothom com si res, perquè després els afectats reals són els catalans. No, perquè a vegades això que tu dius que tens raó és el fet aquest que no s'han fet infraestructures noves, no? I llavors potser hi ha una mica de racisme en aquest sentit, que quan et diuen és que tu per operar-te del que sigui són 300 i pico de dies, 100 i pico tal, i diuen això és per culpa dels immigrants. A lo que jo els tindria que explicar bé que no és perquè la Generalitat no ha fet infraestructures. Tampoc fem infraestructures. Per la qual l'immigrant pot tindre una part de culpa, però el 100% no la té. Gran part és que si el barcelonès té 5 hospitals per dir alguna cosa, potser en necessitaria 7, i aquests no s'han fet. Sí, totalment d'acord. Turisme. El punt clau és que hi ha alguns que no volen que hi hagi el turisme, però esclar, és necessari. És el 12% del PIB, del nostre PIB. I llavors el turisme és necessari, esclar, però la pregunta és quin tipus de turisme. Nosaltres hem de treballar per un turisme que ens aporti, i no només centralitzat el que és a Barcelona o els llocs més turístics de costa. Hem de potenciar també un turisme propi, dels propis catalans que no han visitat ni la Vall d'Aran ni han visitat la Cerdanya i no coneixem la nostra terra. És important això. L'ensenyament, estàvem parlant de l'ensenyament de l'ara, però l'ensenyament en línies generals té una bastant de... podríem millorar moltíssim més. Mira, abans de començar l'entrevista hem parlat una miqueta i parlant de la paraula respecte. L'ensenyament, l'educació s'ensenya a casa, l'ensenyament a l'escola, i t'han d'ensenyar realment els conceptes, les coses, però una de les coses que és important és el respecte. No ens podem permetre que hi hagi professors que et diguin que han estat agredits un 60% segons l'Austec. No ens podem permetre que els alumnes passin de curs sense assolir realment les seves matèries. No ens podem permetre aquests informes PISA. Llavors hem de treballar molt de valent perquè ens comparin amb Estònia o amb Irlanda o amb Japó, i hem de fer aquest tipus d'ensenyament. No podem copiar ensenyaments que ja sabem que han fracassat en altres països i nosaltres, perquè no sé per què, que no som Dios, allò que ha fracassat en un altre país ho portem perquè aquí funcionarà. No, copia allà on està triomfant alguna cosa. Sí, copiar el que ha triomfat i no el que no ha triomfat, no? Ara últimament s'ha posat molt de moda, sobretot amb una carta d'un comunicat que va fer fa pocs dies el president del govern, mitjans de comunicació i llibertat d'expressió. Tu poses un als dos, però pots subdividir, No, estic a favor dels mitjans de comunicació poden dir sempre que vulguin, però realment la paraula és comunicar. I a vegades sí que els mitjans de comunicació el que es dediquen és a informar o a desinformar. Aquesta és la pregunta. En el nostre cas, la nostra formació política, ja veiem que no informen sinó desinformen. Qualsevol cosa que fan servir és la paraula ultradreta o feixista o qualsevol cosa d'aquestes. Si parlen amb nosaltres, només que parlessin o ens deixessin parlar, que llavors aquí entraríem en la llibertat d'expressió, se n'adonarien que no tenim res a veure amb aquests conceptes. Sí, el que passa és que el problema és el teniu vosaltres de que heu sortit, no us espereu ningú, però hi ha aquest hàndicap, no? Que us diuen ultradreta, que sou racistes, que sou fatxes, que tots són adjectius per desqualificar una persona, però perquè no us coneixen en el fons o perquè tenen por. Jo crec que en certa part hi ha una part de por, no? D'allò de dir, aquest tio és un fatxa, però perquè en el fons totalment cèsar, totalment. Quan surten les enquestes, per exemple, que ja us donen tots en el Parlament de Catalunya, això fa por, perquè uns que han sortit de vegada, per dir-ho d'alguna manera, ja tenen dos allà dintre, no? Sí, estic totalment d'acord amb tu, però els hi fem por perquè no perquè hem sortit del no res, sinó perquè
el que ells s'autocensuren, perquè molts d'ells parles, perquè conec gent d'aquest món, i has parlat amb ells i et diuen, no, si pensem com vosaltres, però no ho podeu dir. És a dir, la llibertat d'expressió ells no l'apliquen per si mateixos. Llavors, nosaltres poden dir el que vulguin i ens poden insultar, és igual, però veuen, s'estan veient que som un monstre al darrere perquè parlem el que parla la gent a casa seva. Llavors dius, ostres, tenim un problema. Com podem fer-ho? Doncs posem una mordassa. Posem aquesta paraula. Ets un nazi. Qualsevol persona que no li agradi el que li dius nazi, llavors aquesta persona va perdre el temps a dedicar-se 3 hores a explicar si ets nazi, feixista o que no ho ets, etc. No. Llavors nosaltres hem explicat el nostre projecte. I qui ens escolta? Dius, escolta'm, això no té res a veure el que m'estan dient. Llavors es van perdent aquesta batalla i nosaltres anem guanyant cada dia més adeptes. Cultura. També un cavall de batalla que s'ha perdut bastant. Cultura i llengua. I llengua, exacte. Sí. Hem de treballar de valent i hem de fer programes a TV3 que tornin a valorar si us deixen, no? Perquè TV3 us ha batat en una de mitjans de comunicació. Sí, bueno, tot el projecte és per si ens deixen, si ens donen la confiança al poble, doncs es podrà fer, però és important que es torni a valorar la llengua. TV3 neix per ser un mitjà de comunicació per establir la llengua catalana però malauradament cada vegada més el castellà està més present. Volen normalitzar que Catalunya és bilingüe i a Catalunya només tenim una llengua, ho diu el nostre propi estatut, que és el català. Després tenim una llengua que és oficial, que és el castellà, però autòctona només en tenim una, que és el català. I aquesta és la que hem de potenciar. Si cada cop ens arriben més immigrants i troben que nosaltres mateixos canviem la llengua, serà una llengua que realment no la valoren, no els hi farà res de dir, tu ja m'entens en castellà, que ja ens ha passat, doncs perquè a mi m'haig d'aprendre el català o m'haig d'esforçar a parlar en català. I seguint amb TV3, vaig fer una pregunta. Si vosaltres partiu alguna cosa, no? Traieu 2 o 3, tu creus que llavors us començaran a respectar i us obriran les portes? No. Vale. No. Jo crec que inclús el Parlament censura, és a dir, un lloc que es pot parlar, que és el Parlament, on s'hauria de poder parlar qualsevol idea, ja han fet perquè qualsevol idea no es pugui dir, sempre i quan. O sigui, m'estàs dient que si Aliança Catalana en treu 2 o 3, us faran el que diuen ara el cordó sanitari? Sí, no tinc cap dubte, ja l'hem fet a la Sidra molts anys i ens ho continuarem fent. Malgrat ser, diguéssim, escollits pel poble i tindre una representació i ser democràtics i totes les històries que se'ls posa molt a la boca, no? És que nosaltres som molt democràtics, llavors aquí trenca la democràcia. Però és que justament el que estava dient, no els interessa, per això posen mordasses, inclús intenten tallar-te el teu discurs quan parles, perquè cada vegada, quanta més gent l'escolta, es veuen reflectits en aquests conceptes, aquests conceptes, aquesta ideologia que nosaltres tenim, perquè són el que ells pensen. Ells estan veient que surten pel carrer i nosaltres som 2 homes. Fins ara, els homes no teníem una certa por a anar pel carrer. Ara, avui en dia, segons com, ja tenim por, és a dir, la seguretat hi ha un problema de seguretat. Si tu parles del tema de seguretat i els hi confrontes i els estàs dient, a veure, senyors, tenim un problema de seguretat, ells et diran, no, nosaltres estem fent molt bé la nostra feina i aquí no hi ha cap problema de seguretat. No, tornem a dir el mateix. El poble ho està vivint. Si tu vas pels carrers i cada vegada veus nenes de menors de 9 anys amb el vel, quan, a veure, la població ara no ha vingut ara, ja fa anys que estan la població musulmana i els veies normals, anaven vestits normal com nosaltres. Què ha passat en els darrers anys perquè es vagin radicalitzant i ens vagin posant els hijabs i les abaies. Inclús els homes cada vegada més vas veient que van portar les seves xilades. És a dir, ens van substituint. Van substituint i van fer el canvi. L'última pregunta que vull fer. Europa. Estem ben representats a Europa? Tenim veu, vot i saben posar, en dic Vic per dir però saben posar Catalunya del mapa a Europa? A Europa saben posar Catalunya del mapa pel 1er d'octubre. A partir d'aquí ningú se'n recorda. Estem ben representats. Hem de treballar molt.
que penso que Europa actualment és una Europa dedicada només als estats i no a les nacions, i això s'ha de treballar. Pues Lluís, ha sigut un plaer. Espero que tingueu molta sort a partir del 13, el 12 que tingueu sort, però a partir del 13, per tot el que hem estat parlant, de que us comencin a fer cas i que sigueu un partit més dintre del Parlament de Catalunya. Moltes gràcies, César. Tot i jo sempre dic que la sort no existeix, existeix el treball. I el treball serà el dia 12, tots vosaltres anar a votar a Aliança Catalana. Pues que la gent ho faci i el treball sigui molt bo per tots vosaltres. Gràcies. Gràcies a tu.